Hola, què tal? Aquest és un videotutorial per veure si puc resoldre els dubtes que molts aneu mostrant a través dels grups del Facebook, bàsicament, o dels privats del Facebook, sobre com enganxar o enllaçar, millor dit, els blogs dels vostres companys i el blog mare del vostre propi blog. Hi ha gent que està tenint una miqueta de renou en això i crec que amb el vídeo seria fàcil. Aviam, la idea és la següent. Sempre que treballeu, aneu al vostre tauler i un cop al tauler veureu que hi ha a la banda esquerra la columna de treball on hi ha un que és enllaços. Llavors heu de fer afegir. Un cop afegit, doncs es tracta de crear l'enllaç que aneu a fer, que és una cosa bastant senzilla de fer, ara ho veureu. Senzillament li doneu un nom transparent, imagineu que enllaceu aquest mateix blog, blog mare. Llavors copiaríeu, imaginem que és aquesta, és una prova només, copiaríeu la URL del blog que voleu enllaçar i on diu adreça web, enllaceu enganxant. Un cop està això, no oblideu que heu de marcar en totes les categories la de blog roll. I llavors afegiu. Jo no ho faré ara perquè si no s'afegiria després ho he de borrar. Un cop està fet, hauria d'aparèixer una cosa semblant a aquesta que apareix en el blog mare, que és aquesta d'aquí on veieu que tinc enllaçat tots els blogs que ho he anat creant. El blog roll és un entorn, és un enginy que de vegades ja apareix col·locat en el tema que hàgiu triat. Si no hi apareix, l'heu de col·locar. Col·locar el blog roll vol dir anar a tauler, baixar fins a aparença i anar a ginys. I llavors, veieu com jo aquí a la columna de la dreta, que és el sidebar, que és on estan els ginys, ja tinc els enllaços. Doncs si no el tingueu aquí, no el tinguéssiu, de vegades el teniu molt més per sota, de vegades el teniu en un sidebar que està situat en un altre lloc. Però en principi, si no el tinguéssiu o en volguéssiu posar de més, aneu aquí al giny enllaços i es tracta d'arrossegar-lo fins on vulgueu que vagi. Un cop el tingueu aquí, es desplega el menú. Com que el que voleu és crear un blog roll, seleccioneu blog roll. I així cada vegada que marqueu blog roll se us col·locarà aquí. Que dius, ja no m'interessa tenir-lo, doncs l'aparteu cap a fora i es retira. És tan fàcil com això. Bé, espero que sigui aquest vídeo d'ajut per als que encara no us heu aprofundit en l'actualització i la gestió del blog. Per cert, estem molt contents, va funcionant tot molt bé. Vinga, merci.